the school. Bona nit i benvinguts al Persones F, un programa que es produeix des de Mataró i el Maresme i que parla de l'economia del futur, l'economia feta per les persones. Aquestes persones que tenen un factor F de felicitat, de fer, de fomentar, de fusionar. Persones que fan possible doncs, aquesta nova economia que de fet ja és aquí. I són persones com la Sara Moreno, que és sociòloga i professora de la Universitat Autònoma de Barcelona, i amb qui parlarem de com l'economia fa possible o no el bonus del nostre temps. En el nostre reportatge Radar parlarem dels bucs d'assaig de la Sala Club de Mataró, un espai ubicat en un polígon industrial que converteix noves bandes de música en professionals i que es converteix així en un espai totalment espai F. I a la part final del programa, la nostra proposta del dia, parlarem d'ecologia amb la nostra companya Maria Medina. A més, ja sabeu que tindreu tota la informació més innovadora i creativa amb les nostres microcàpsules. Tot això al Persones F. Comencem! My friend fell on his rifle. Yeah! Doncs ens trobem amb la Sara Moreno. Bona nit, Sara. Bona nit. Dèiem sociòloga, amb qui parlarem d'aquest ús del temps, de com lliguem la nostra feina, la nostra economia, amb el bon ús del temps. Ho sabem fer, això, Sara? Bé, jo diria que no és una qüestió d'expertesa, no? De saber-ho o no saber-ho, sinó que és una qüestió de possibilitats. Hi ha gent que té unes possibilitats que l'acompanyen més a poder fer un bon ús del temps i a preservar-se espais de temps de lliure disposició personal, i hi ha persones que no tenen aquestes condicions, bé, perquè doncs, necessiten treballar moltes hores per poder arribar a final de mes, sí. I tenen menys capacitat doncs, de preservar-se aquests espais de lliure disposició personal. Per tant, el tema seria que les empreses o l'economia entengués que és important que tots els treballadors puguin gaudir una mica d'espai, no? Exactament, no? Diguéssim que la manera en què ens organitzem actualment en la nostra societat, no? Des d'un punt de vista temporal, és filla de la revolució industrial, no? Des d'aleshores, en aquell moment se situa la jornada laboral com el centre al voltant del qual gira la vida quotidiana de les persones, les ciutats i les societats. Això fa que clar, les empreses o la lògica productiva requereixi absoluta disponibilitat i accessibilitat dels treballadors cap a l'empresa. I evidentment que això doncs, genera un desequilibri, no? perquè les persones, a banda de ser persones treballadores, doncs, també són persones que tenen moltes altres facetes a la seva vida i tenen tot el dret i hauríem de gaudir les oportunitats per poder-les desenvolupar. Aleshores, jo et diria, som hereus d'una lògica productiva i d'una societat en què el consum ostentós fa que entrem en un cercle molt viciós, no? En què hem de treballar per viure, hem de treballar per consumir i aleshores preservem pocs espais per poder realment viure. I que ens convertim en esclaus d'aquest vici, no? Com si diguéssim. Sí. A més, jo li afegiria que vivim en un context, sobretot el que és doncs, el cas català i espanyol, no? Que forma part dels països mediterranis, en què hi ha una cultura molt presencialista a la feina. És a dir, que a vegades s'acaba valorant més que et passis moltes hores a la feina que no pas que sigui realment productiu des del punt de vista d'acabar realitzant els objectius que has de fer, no? En cada lloc de treball. Clar. Això també és negatiu. I això qui ho fa bé? Els europeus, a banda de nosaltres, ho saben fer millor? Bé, jo diria, a veure, allò, un cas exemplar perfecte no existeix, no? El que sí que és cert és que si mires una miqueta cap al nord d'Europa, sí que veus que els horaris estan més comprimits, no es dilaten al llarg de tant el dia i, per tant, no t'exigeixen aquesta disponibilitat en absoluta, no? El fet que hi ha moltes feines, doncs que a les 5 de la tarda es pot plegar. Això, evidentment, en una ciutat dels serveis mai podrà ser tothom, perquè qui plega a les 5 voldrà anar a comprar i hi haurà d'haver-hi algú que l'està atenent, no? El que passa
és que sí que uns horaris una miqueta més racionals s'afavoreixen i després també, sobretot, des del punt de vista cultural, no dona tanta importància això que et comentava ara mateix, el fet d'estar moltes hores a la feina o el de donar flexibilitat sempre que sigui possible, no totes les feines és possible, però flexibilitat horària, de poder treballar una mica a casa, una mica a l'espai de treball, però clar, aquí, com sempre, hi ha feines en què és impossible i també s'ha de mirar per aquestes feines. Com ho podríem fer per canviar aquesta visió cultural del temps que dediquem a la feina, el temps que dediquem a casa? Què hem de fer? Donant més valor econòmic i social al treball que no és remunerat. És a dir, un dels nuclis originaris d'aquesta lògica que actualment ens organitza és que només es dona valor social i econòmic al treball remunerat, precisament. Però clar, per sobreviure i per reproduir-nos com a societat necessitem altre treball que és imprescindible, com el treball domèstic o el treball de cura, i que no està visibilitzat, no està reconegut suficientment socialment i en bona part perquè no té una remuneració econòmica. El que passa és que és imprescindible, si a casa no cuinem, no netegem, no descansem, etcètera, no podrem anar a treballar. Si donem més valor a allò que hi ha fora de l'espai productiu, ho reconeixem i li donem valor, també és una manera de fer estesa aquesta visibilitat que la vida de cada un i tots de nosaltres té diverses facetes i que configura la vida quotidiana. Per tant, que el temps que dediquem a casa no es vegi com una pèrdua de diners, podríem dir. Exacte, ni de diners ni de temps, sinó que és absolutament imprescindible i que, en el fons, tots i cada un de nosaltres hauríem de ser autònoms des d'un punt de vista quotidià. De tot això, les dones seguim sent les més malparades? Perjudicades, òbviament. Des del moment en què encara continuem sent, o que les dones continuen sent les principals responsables del treball domèstic i familiar, d'aquest que no es veu, no es remunera, i que a la vegada, des de fa ja 30 anys, en el nostre context, han entrat massivament al mercat de treball, això porta els famosos problemes de conciliació, que es diuen. El tema és que els problemes de conciliació no haurien de ser vistos exclusivament de les dones, sinó de tothom, d'homes i dones. Tothom ha de tenir com a responsabilitat poder conciliar les dues facetes. Clar, perquè fins i tot fa un temps que sembla que, o semblava que estava de moda allò que se'n deia, no sé si encara se'n diu, la superwoman, aquella dona que treballa fora, treballa dins de casa, porta els nens, i era com un plus, com, ostres, és una superwoman perquè ho pot fer tot. Sí, jo crec que era una trampa per les dones, o sigui, s'intentava vendre com una cosa positiva, quan en realitat volia dir una vida atrapada per el temps i tenir temps per tothom menys per una mateixa, Nosaltres en sociologia sempre ho expliquem. Per entendre què passa en el mercat de treball, forçosament has de mirar què passa dins de les llars. Són vasos comunicants. Per entendre la jornada laboral o com s'utilitza el temps en un àmbit productiu, tens que mirar què passa dins les llars. Aleshores, el que observes és que les dones han entrat massivament al mercat de treball i els homes no han entrat massivament en la mateixa proporció a l'esfera domèstica. Això genera els problemes de gestió del temps que tenen un rostre clarament femení. És molt diferent quan analitzes les problemàtiques socials relacionades amb el temps dels homes i les dones. Els homes, un exemple, per exemple, molt gràfic, que això, totes les estadístiques europees t'ho diuen, no és exclusiu del nostre context. Quan els homes tenen fills, augmenten la seva jornada laboral. Quan les dones tenen fills, disminueixen la seva jornada laboral. Crec que això, dit això, ja queda tot dit. Exacte. Perquè com afecta una mala distribució del temps en la nostra vida? Clar, pot afectar des de moltes dimensions diverses. Hi ha una primera, que és la més immediata, que et genera un malestar quotidià, és a dir, la sensació de no tenir temps per res, d'anar accelerat, d'arribar tard a tot arreu, doncs té uns efectes en la teva vida quotidiana que poden tenir també uns efectes ja més des d'un punt de vista físic i psicològic fins i tot. Després, clar, evidentment també se'n ressenteix tot el que t'envolta, des dels fills, la dedicació que els hi pots dedicar, per exemple, també hi ha estudis de salut laboral europea que diuen que els que tenen més accidents laborals en el temps de transport cap a la feina són les parelles joves amb fills, perquè dormen poc a les nits i quan hi ha més accidents de trànsit, és un perfil en què té molts accidents de trànsit. Per tant, les conseqüències poden ser moltes. Moltes també perquè es genera una escassa bossa d'hores per voluntariat, per treball cívic, per participació. Des d'un punt de vista, ja pots dir el voluntariat més entès tradicionalment com qualsevol tipus de participació ciutadana que porti a enriquir el que és la vida en societat o la comunitat en un sentit ampli i positiu, de donar-nos temps de poder
poder gaudir de les coses, poder enriquir-les i de, sobretot, il·luminar aquells espais que formen part de la nostra vida i molt sovint queden eclipsats per altres coses. Perquè en termes de productivitat, una empresa ho nota quan sap tractar d'una manera positiva el temps dels seus empleats, el sap cuidar en aquest sentit? Sí, sí. Hi ha estudis de la London School of Economics, que és com una mica l'insigne, no?, del que és tot el que és les escoles de negoci i l'organització empresarial, que mostren clarament, no?, com quan hi ha una bona gestió del temps des d'un punt de vista que la flexibilitat la pugui disposar també el treballador i no només l'empresa, sí, és a dir, que no sigui imposada sinó controlada, que augmenta la productivitat, i augmenta la productivitat, augmenta el benestar de les persones, és obvi. Si tu portes una vida que sents que controles i que no vius atrapat, te'n vas a la feina amb un altre humor, ets més productiu, en surts més content i és un peix que es mossega la cua. Sempre has defensat, tu com a Sara, aquesta ordenació del temps, prendre consciència de la importància de l'ús que se'n fa. Com et va sortir aquesta inquietud? D'on et va venir? Bueno, no és que ho defensi com a Sara, Des del meu punt de vista sempre tot ha estat una aproximació que he fet des del món de la sociologia, que és el sí, que jo faig, no? Bé, la meva inquietud, jo vaig fer la tesi doctoral sobre aquest tema, i la meva inquietud o el meu interès sorgeix quan, des d'un punt de vista ja molt estrictament sociològic i acadèmic, descobreixo que l'ús del temps és un excel·lent indicador per estudiar les societats, les desigualtats, són un autèntic mirall de qualsevol organització social. A partir d'aquí, doncs, vas estirant de la corda, no? I aleshores veus com realment pots interpretar totes les relacions socials des d'un punt de vista de poder, però també des d'altres punts de vista, no? A través de la dimensió temporal. Carai, que interessant. Realment vas parlant i vas pensar, ostres, clar, perquè si treballes menys i pots sortir al vespre amb els amics a fer una Coca-Cola o el que sigui, doncs, clar, és tot un... Sí. Un canvi de vida total, vaja. Sí, sí. Sempre jo també insisteixo molt en que quan es parla dels usos del temps, la dimensió més visible és la quantitativa, és a dir, quantes sí, hores dediques a fer cada cosa. El que passa que no hem d'oblidar que hi ha una altra dimensió que és molt important i molt significativa, que és la qualitativa, el valor del temps. I una hora pot tenir diversos valors. Clar. Des del moment que nosaltres mateixos una hora ens pot passar volant o se'ns pot fer eterna, també des d'un punt de vista social hi ha hores que tenen valors diversos. Jo poso sempre un exemple molt gràfic. Una hora d'un metge de cirurgia, que fa una operació quirúrgica, té molt més valor que l'hora de la infermera que després curarà i atendrà el postoperatori d'aquella persona que s'ha operat. Un metge cirurgià sense algú que tingui la cura posterior serveix d'algú? Clar, clar, clar. No? Aleshores, aquí també és una mica quan jo et dic, no?, que es veuen les relacions de poder, a què donem prioritat, que té prestigi en determinats cercles o entorns socials. Estar molt enfeinat i no tenim temps per res és prestigiós, sí, perquè és símbol de poder, de que les coses van bé, de que... I en determinats cercles, sobretot els femenins, és dir, m'ho he muntat fatal. No? Aleshores, aquí una mica és quan s'acaben visquent com a problemes individuals el que realment són problemes socials. L'ús del temps no és que jo ho sé gestionar millor i la meva col·lega no s'ha sabut fer, no? Sinó que en el fons hi ha una dimensió social i que parteix, doncs, que hi ha una divisió del treball des d'un punt de vista social, sexual, i en relacions de poder, coses que li donem valor, que no li donem valor, no? Que... Ah. I aleshores és una mica... Ja, per acabar, perquè se'ns acaba el temps ara, el factor F de la Sara Moreno, quin seria aquell ingredient que ens pot dur, doncs, aquesta felicitat? Sí, jo diria que com a factor F, no sé, així improvisant una miqueta, el fet d'acceptar que som incoherents o que pot haver-hi incoherència a la nostra vida, no? Perquè ja, per exemple, amb el tema de la gestió del temps, aleshores, a vegades entres en incoherències i negar la incoherència és obrir pas a un malestar, no? Perquè, en canvi, si tu acceptes la incoherència, doncs que a vegades podràs fer allò que penses i t'agradaria fer i a vegades no, doncs segurament doncs, ho portaràs millor. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Sara Moreno. Molt bé. Per aquesta reflexió que ens has regalat sobre l'ús del temps. Ens veiem aviat, espero que vagi molt bé. Vale, moltes gràcies, adeu. L'Escola Superior de Ciències de la Salut, ubicada al Tecnocampus, impulsa un nou postgrau en seguretat del pacient. Aquest màster proporcionarà als estudiants una formació per a futurs professionals sanitaris sobre seguretat clínica i en àrees de responsabilitat sobre la gestió de riscos derivats de l'assistència sanitària. La gestió del risc assistencial ha desenvolupat estratègies per reduir els danys i millorar la seguretat dels malalts.
Així doncs, l'objectiu d'aquests estudis és aconseguir disminuir el nombre d'errors en el sistema sanitari produïts, per exemple, per les decisions clíniques, l'assistència o les cures. Per més informació, www.tecnocampus.cat. És el moment del nostre reportatge Radar, moment de sortir de plató i marxar de ruta fins a aquells indrets on es fa possible el Factor F, un taller, un laboratori, un estudi d'artistes. Avui anem fins a un polígon industrial on es fa possible i és un lloc on fa possible la creació de noves bandes musicals professionals, un autèntic espai F. Estem parlant dels Bucs d'Assaig de la Sala Club de Mataró. La ciutat de Mataró tenia unes necessitats a nivell d'espais on els músics poguessin crear uns espais que estiguessin ben condicionats, on, això, on hi haguessin prous locals per absorbir com les necessitats que tenien els músics, sobretot locals, i d'aquí va sortir la idea de crear aquests locals, aquests espais, i això, i amb la idea que els locals poguessin funcionar les 24 hores del dia, 365 dies a l'any. Bé, aquí en els locals hi trobem músics de totes les classes, de gent que es dedica professionalment a la música, que ja viu de la música, i trobem això, doncs, el gruix és de gent local que té el seu grup, que té la seva banda. I aquí tenim el Buc per Hores, que lloguem per grups que comencen, que bandes que han de provar nous músics. Aquest el tenim això, a 8 euros per hora. Es posa del backline, la bateria, amplis de baix, ampli de guitarra, equip de veus així, perquè el grup ja s'ho trobi tot. Vull dir que només hagi d'arribar, enxufar-se i assajar. I aquí tenim el Buc d'Assaig, que cedim al projecte de Casa de la Música de Mataró. És un local de 70 metres quadrats, on hi assagen les agrupacions nombroses de la ciutat. Aquí tenim assajant a la Big Banjas Maresme, grups de batucada, a la Tribucada, que és un grup de percussió amb discapacitats, i això, i es cedeix de forma gratuïta. També hi ha un parell de bucs així, que són estudis de gravació, on són la gent del CUP, un projecte bastant jove, així, però que tenen la seva seu central aquí i fan gravacions, sobretot han començat amb grups així de la comarca, o sigui, grups com Darles Quart, Los Ignorantes, The Go Brothers, Els Cabrians, Mr. Freak Ska, Grup Tarot, no sé, l'escena mataronina, així doncs quasi tots tenen un espai aquí en els locals. I tenim amb nosaltres en Roger Canals, responsable d'aquests Bucs d'Assaig de la Sala Club de Mataró. Bona nit, Roger. Bona nit. Roger, per què és tan important pel sector cultural comptar amb espais d'assaig que siguin dignes? És important, jo crec, que això de dotar d'espais on el músic pugui realment, doncs, crear espais on estiguin ben condicionats, que no puguin molestar els veïns, que puguin haver-hi espais d'intercanvi entre músics, on puguin sorgir projectes nous, complementar-se, no? Crec que és, bueno, important això, doncs que hi hagi uns espais on el músic pugui dedicar-se plenament a crear. Perquè quin funcionament doneu vosaltres amb aquests Bucs d'Assaig? Com funcionen? Com van? Bé, dels locals tenim, són 17 locals, sí. 15 dels quals són de lloguer mensual. Uh-huh. O sigui, una banda o diverses bandes tenen llogat un espai on és seu, sí. I allà, doncs, assagen.
I tenim un espai que és per bandes que lloguen hores setmanals. Que així potser surt més econòmic. Surt més econòmic i el local disposa de backline, bateria, amplis de baix, equip de veus, i gent que, o bandes que estan començant nous projectes o que volen provar certs músics i així, doncs és més fàcil que comencin per aquí. Que no han de comprar tots els instruments i tot plegat, sí. Que ja els hi podeu cedir. O transportar, i que igual l'assaig és d'una a dues hores a la setmana, tenen allà el material, tot, només venen, s'enxufen i ja toquen, no? Hi ha espais per bandes amateurs, novelles, per bandes professionals, i teniu de tot els bucs d'assaig? Hi ha de tot. Hi ha gent que es dedica i que té el seu espai i que es dedica professionalment a la música. Hi ha bandes que estan consolidant els seus projectes, vull dir que no viuen de la música però que té un pes molt important. I hi ha bandes que no, que és simplement el hobby de tocar. I a banda de tot això, teniu també com un component social, no? Sí, un dels locals, el més gran, que és de 70 metres quadrats, doncs els tenim en el projecte de Casa de la Música, d'aquí a Mataró. Sí. És un espai on hi passen diverses batucades, la Tribucada, la Big Band Jazz Maresme, i algunes bandes més així, que això és el cedim de forma gratuïta. Molt bé. I està vinculat això al projecte de Casa de la Música. Molt bé, i per acabar, el factor F d'en Roger Canals, aquell ingredient que seria imprescindible per poder tirar endavant projectes com aquest, com el vostre. Crec que parteix un punt de la il·lusió d'engegar projectes nous, un punt de consciència de territori, de saber quines són les necessitats dintre del nostre àmbit de la música, quines són les necessitats que tenen els músics i quines mancances hi ha. Sí. I embarcar-se en els projectes per tirar-los endavant. Per tant, il·lusió, però també està el cas sí, del que passa a casa. Sí, i aquest punt de facilitar espais, i de donar recursos als músics perquè l'activitat musical de la ciutat així doncs vagi creixent. Molt bé, doncs Roger, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Per ser amb nosaltres. També felicitats per aquest projecte que ajuda a créixer la música de manera local i música que després serà segurament més global. Gràcies i fins aviat. Moltes gràcies. El passat 12 de febrer va tenir lloc a Mataró la primera sessió de treball de Barcelona Maresme Business Club. El BMBC neix amb l'objectiu de permetre que el Maresme, una comarca amb un posicionament estratègic al costat del node mundial de negocis que representa Barcelona, desenvolupi amb èxit tot el seu potencial d'activitat econòmica. Millorar el potencial de generació de negocis del Maresme és un repte amb una enorme transcendència social. Els representants del club han pogut comprovar com existeix un clima en la societat que permet creure en una reactivació de l'economia, si es creen les condicions necessàries per afavorir-ho. I a cada Persones F dediquem un moment final per parlar de la proposta del dia cada setmana d'una temàtica diferent, acadèmia universitària, innovació, creativitat. Aquesta setmana toca parlar d'ecologia amb la nostra companya Maria Medina. Bona nit. Bona nit, què tal? Molt bé, Maria. Avui ens vens a parlar del Cradle to Cradle. Exacte, que en català... la seva traducció al català, que és del bressol al bressol. Molt bé, què és aquesta iniciativa, Maria? Bueno, això és una proposta que fa un nord-americà. Escriu un llibre plantejant la necessitat de canviar la manera com produïm les coses. Sí. Llavors, ell intenta superar el que és l'ecologisme més inicial, que parla de reciclar, de reutilitzar, de reaprofitar materials, i parla de la necessitat d'apostar per l'ecoeficiència. Què és l'ecoeficiència, Maria? Això voldria dir, resumint molt, que quan produïm alguna cosa hem d'intentar imitar la naturalesa, com ho podria fer, per exemple, un arbre, un cirerer, no? Que agafa els nutrients de la terra, produeix el que necessita, fa les flors, surten les cireres, cauen les floretes al terra i allò torna a ser un nutrient. Llavors, les indústries haurien d'imitar aquest procés de tal manera que el terme deixalla en si no existeixi. Que tot es reaprofiti? Que tot es reprofiti o que no es generi allò que no s'ha de generar. No? En el moment en què estem reaprofitant, entenem que hi ha coses que potser sí que ens deixem pel camí,
Però si posem l'exemple, un dels més paradigmàtics com són les sabates del bressol al bressol, voldria dir que en el moment en què les sabates deixen de ser útils per abrigar-nos o per tapar-nos els peus, sí, passarien a ser, per exemple, adob orgànic. Per tant, parlem no només del procés productiu de qualsevol cosa... De quan fabriquem la sabata en si... Exacte, de quan fabriquem la sabata, sinó també el que és el producte, la sabata. Exacte. Quan deixa de ser sabata, passa a ser una altra cosa. De fet, el mateix llibre que acunya tot aquest moviment, diguéssim, és també reutilitzable. De fet, el propi autor diu, quan deixis de tenir espai a la llibreria per tenir el llibre, el poses a dins d'un test i allò et servirà d'adob per les plantes. Carai, sí. A veure, sembla molt bonic, però això és possible? És una realitat, Maria? Doncs la veritat és que cada vegada hi ha més empreses que s'estan interessant per aquest tipus de producció. S'ha creat un certificat per produir aquest tipus de productes amb garanties, i hi ha grans empreses que estan apostant per aquest tipus de producció, encara que sigui de moment amb una línia molt concreta. No? Això de moment als Estats Units, ens dius? Bé, s'està adoptant ja a tot el món. A Europa hi ha algunes iniciatives, i a Catalunya i a Espanya també. Però això deu voler dir que ens oblidem dels plàstics, per exemple? Els plàstics, tal i com estan pensats ara, probablement sí. Però clar, potser podem pensar una altra mena de plàstics. Exacte. Carai, doncs Maria, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Una iniciativa que, mira, jo no coneixia, Cradle to Cradle, que seria això del bressol al bressol. Exacte. Esperem que es pugui anar extenent, perquè sí que l'objectiu és clar i és evident, no? Que, que els residus desapareixin i es converteixin en elements de producció. Exacte. I d'enriquiment. Gràcies, Maria, ens veiem d'aquí unes setmanes. Fins aviat. Fins aviat. I bé, doncs bona nit, gràcies per seguir el Persones F, ja sabeu que ens podeu trobar a les principals xarxes socials, i ja sabeu que també és un programa impulsat pel Tecnocampus amb la col·laboració d'MU Televisió i de CLAC. Ens veiem ben aviat. Fins aviat, gràcies.